Benvinguts a l'estand de Catalan Films. Catalan Films és la marca d'internacionalització de l'audiovisual català que pertany al l'ICEC, l'Institut Català d'Empreses Culturals, del Departament de Cultura. I bé, nosaltres bàsicament el que fem és ajudar les empreses, som una eina per a les empreses amb seu a Catalunya que es dediquen a l'audiovisual i el que fem és donar-los accés a mercats, a festivals i bàsicament els posem en relació amb la indústria internacional a partir de les seves necessitats que comportin els seus projectes i una mica els seus objectius de cara a preparar aquest mercat, per exemple. Aquí estem donant servei per quasi bé una 60 d'empreses, tenim al voltant de més de 120 professionals d'aquestes 60 empreses que estan al mercat i al festival fent els seus negocis i bàsicament els que els ajudem és a posar en contacte amb altres empreses productores si estan buscant projectes per coproduir o per promocionar els seus propis projectes, a empreses que estiguin buscant contingut per comprar o festivals, per exemple, que estiguin buscant contingut o empreses que busquin festivals per programar les seves produccions. Hola, soc l'Anna Bufarull, soc directora i productora de Caboga i estic al Festival de Cannes. He estat ja uns quants cops aquí i estic assistint al Producers Network, que és un espai molt interessant de trobada de diferents productors internacionals on en d'altres ocasions he trobat productors amb qui estic ara treballant pels meus futurs projectes i la veritat és que és un espai fantàstic per conèixer gent, descobrir projectes i aconseguir també tirar endavant els propis. I a part d'això, amb la pel·lícula Sinjar, molt a punt d'estrenar-la i acompanyant la gent de vendes que està també presentant-la. Després d'aquests anys de pandèmia he pogut tornar aquí al mercat de Cannes, que per nosaltres és un mercat molt important, sobretot pensant en vendes internacionals, no? Tenim reunions aquí amb agents de vendes, també pensant en possibles coproductors, tenim trobades amb coproductors, projectes que ja tenim endegats i d'altres que comencem a conèixer i amb els quals ens anem involucrant i en definitiva és una molt bona oportunitat. En el nostre cas estem aquí amb una pel·lícula en postproducció, seria la segona pel·lícula de Calle Casas, que va dirigir Papá de Dios, i també tenim altres projectes, un d'ells ja fa temps que l'estem treballant en aquest tipus de mercats, que és el Dit Jo Fas i que esperem poder rodar l'any vinent. Ha sigut una experiència espectacular, vull dir, ara ens estem preguntant com és que hem trigat tant a descobrir-ho, això. Vull dir, no sé, overwhelming, que dirien en anglès, molt fort. Crec que era un gran desconegut per nosaltres, coneixíem l'existència dels mercats, però no hi havíem estat mai i crec que parlo en nom dels tres quan dic que hem al·lucinat amb totes les portes que s'obren aquí, tots els camins que hi ha per recórrer i totes les possibilitats inacabables, la veritat. Bàsicament, sobretot també, si tens projectes a nivell de coproducció en el que necessites com diferents països i més, crec que és un gran lloc en el que començar a entendre com funciona tot el tema de la coproducció i com començar a desenvolupar projectes amb altres productors. I entenc que és un moment, un espai de temps on tota la indústria mundial decideix de forma tàcita reunir-se en un mateix espai i decidir escoltar a tothom qui estigui aquí, amb la qual cosa és el millor moment perquè persones que normalment no tindries contacte i puguis accedir d'una forma relativament senzilla. Per tant, jo crec que és una oportunitat i que l'hem aprofitat moltíssim. Aquest és el primer any que vinc a Cannes, sí que havia estat en altres festivals com el Festival de Sitges, la Festa a Los Ángeles o a diferents altres països, perquè hi tenia projectes seleccionats i llavors anava a representar una miqueta la feina feta, no? Però aquí em van recomanar, volia com obrir horitzons i treballar en projectes mica fora de Catalunya o Espanya i una mica em va recomanar que seria una bona opció per poder fer contactes. La veritat és que m'he trobat que hi ha hagut molt interès amb el que he anat fent i molt content perquè m'ha obert bastantes portes i tant de bo tot això pugui sortir alguna cosa.